Ahora es el momento del auditorio. El momento de las preguntas, comentarios, apostillas. Y como las intervenciones serán grabadas, por favor, al recibir el instrumento, empiecen su intervención con el nombre, diciendo el nombre, profesión. Vale. Sí, bon dia. Jo sóc Mari Carmen Aragonès, lletrada de l'Administració de Justícia. I volia agrair les presentacions, la veritat és que m'han agradat moltíssim, i portar un tema que potser no ha sortit tant a les presentacions, però sí que l'ha comentat aquest matí el conseller de Justícia, quan parlava que un dels problemes que té la nostra Administració de Justícia justament és la lentitud, no? La de la manca d'eficiència. Llavors, a mi m'agradaria que es pogués des de... I això és algo que personalment i que crec que en general admirem justament dels Estats Units, no? La celeritat en la que resolen els casos. Ara mateix el president Trump ha tret un decret contra la immigració i en pocs dies ja hi havia un jutge que li havia paralitzat. Llavors, a mi m'agradaria que des dels diferents sistemes que s'han presentat, com que des d'aquest punt de lliçons apreses, si es pogués comentar alguna cosa en aquest sentit, no? De com, que hi hauria alguna cosa que fos replicable o que, de la que nosaltres poguéssim aprendre també en la nostra Administració de Justícia per fer-la més eficient. Gràcies. Respecte de la celeritat en concret... Jo del cas d'Alemanya em fa l'efecte, no tinc dades ara mateix de duracions mitjanes, dels procediments, etc. Tinc la impressió, però no és constatable ni la puc afirmar així d'una manera contundent, que duren menys, però el que sí que sé, perquè això sí que he vist alguna estadística, és que la ràtio entre habitants i jutges... No crec que l'esquema federal, tingui gaire incidència en tot això, perquè al cap i al fi les instàncies ordinàries, la vida judicial, forense normal, es desenvolupa en cada país. En mi caso, por el ejemplo que se ha puesto, el juez norteamericano es un juez muy político y muy activo, y es una forma de hacer política lo que ha hecho. Estamos muy de acuerdo todos, seguramente aquí los presentes, pero es decir que la celeridad depende muchas veces de los casos y el interés en que una cosa salga adelante. Luego hay otros estados donde también depende mucho de los estados, porque hay estados muy poblados y hay estados muy poco poblados. Hay estados donde escrimen cosas muy pequeñas, y por ejemplo la tenencia de drogas, y a lo mejor la lentitud de la justicia en esas materias es parangonable a la española, y después en otros estados menos poblados es más fácil porque la ratio precisamente entre jueces y ciudadanos es muy baja. Y sobre todo yo creo que, es decir, tampoco creo que sea el modelo perfecto, ¿no? Si en este caso, en el ejemplo que se ha puesto, precisamente, o en algunos supuestos así, se debe al interés que unos jueces muestran por sacar determinadas cosas rápido y ralentizar otra cosa que no nos extraña tampoco en nuestro sistema, donde el Tribunal Constitucional ralentiza la salida de determinadas cosas y otras a lo mejor se resuelven más rápidamente. ¿Queréis decir eso? Bé, en el cas de Canadà no hi ha ni una imatge ni especialment negativa de la celeritat amb què els problemes es resolen, però sí que hi ha casos de més sensibilitat política que sí que tenen unes dilacions sorprenents. Per exemple, arran de la famosa llei de la claretat, l'Assemblea Nacional de Quebec va aprovar una llei en la que afirmava el dret d'autodeterminació del poble de Quebec, i va haver-hi una persona d'una plataforma particular que va demanar una sentència declarativa de la inconstitucionalitat d'aquesta llei. Això es va fer l'any 2004 i ara han començat les vistes i encara no s'ha resolt. O sigui que hi ha aspectes més sensibles que també poden dilatar-se.
Breument, perquè veig que hi ha més preguntes. En relació al Regne Unit i a Escòcia, tampoc em sembla la mateixa preocupació això pels problemes de celeritat de la justícia. On sí que hi ha potser una mica de debat en aquest sentit és en tots els temes d'intervenció de l'administració, recursos contra l'administració, i el que han creat a Escòcia i arreu del Regne Unit, que no m'ha donat temps a entrar-hi, és un sistema de tribunals que en diuen que no es consideren pròpiament part del poder judicial. Són òrgans que sí que alguns inclouen jutges, són molt diversos, però solen incloure especialistes en aquell àmbit concret que resolen d'una manera menys formal i s'entén més ràpida, i la idea és que hi ha normalment un o dos recursos en aquest sistema inferior i llavors només les qüestions de legalitat així significatives arriben als tribunals, i s'entén com una manera de, doncs, deixar els tribunals més lliures per resoldre, doncs, les qüestions més importants. Sí. Està? Sí? Sí, bon dia, sóc Yolanda Aguilar, del Departament de Justícia. Bé, primer de tot, felicitar els organitzadors i els coordinadors, el senyor Gerpe i Cabellos, per la selecció de ponents, que trobo que ha estat molt encertada. Bé, jo compartir una reflexió i després una pregunta obert, no fa falta que la responguin tots. Sí que he vist que hem analitzat 5 models, 3 més, no, anglosaxons, 2 més continentals, diria, i realment seria un absurd, potser per part nostra, dir, no, quin és el millor model. Seria una pregunta potser absurda, perquè realment estem veient, no, amb els detalls que ens han explicat els ponents, que cada model s'adequa a la seva realitat històrica, cultural, social, i per tant seria absurd replicar-la. El que sí que és veritat, que una dada que ens podria dir quin és el millor model seria aquell que servís millor, no, a la justícia que volen els seus ciutadans. Seria el millor model per aquells ciutadans. I per tant, la dada a triar el millor model seria, pues, quin és en aquest cas, en els que hem analitzat, quina valoració, no, per part de la ciutadania corresponent té la seva justícia. En el cas de l'espanyola i la catalana, doncs ja ho sabem, no? Ja sabem els baròmetres estadístics que ja apuntava l'anterior companya, no? Doncs l'agilitat, la manca d'agilitat, transparència, doncs possible politització de la justícia, vull dir, diversos factors que no generen que no hi hagi una gaire satisfacció. Jo no sé si vostès tenen dades o no cal estadístiques, però sí, quan el professor Mazabal, no, també apuntava que en general estaven satisfets, no, la ciutadania alemanya amb el model, doncs si els altres entorns també tenen aquesta percepció de satisfacció o no, o compartim els mateixos problemes que a casa. Gràcies. ¿Tienes? Yo tengo datos. ¿Datos queréis? Yeah. No, yo creo que... No, respondiendo. Claro, es muy difícil saber la valoración que tienen los ciudadanos sobre su administración de justicia. Yo diría que inciden distintos elementos. Uno, que es la propia singularidad del servicio público de la administración de justicia, sus miembros, etcétera, etcétera. Esto por un lado. Otro, el caso. O sea, que son miles, millones, 7 millones de casos, me parece que en el último año, de último año en España, ¿no? O sea, que esto lo dota, claro, de una complejidad extraordinaria. Y el tercer elemento es que, ¿cómo medimos la satisfacción? Este es un problema. Es decir, no hay parámetros claros, fijos, estables, etcétera, etcétera, para medir la satisfacción de los ciudadanos. Claro, nosotros podríamos coincidir en que sí podemos abrir 3 criterios, ¿no? Uno que ha salido aquí desde la primera intervención, la eficacia y la eficiencia, ¿no? Pero claro, no puede olvidarse la calidad de las decisiones de los jueces. Y no puede olvidarse, el tercer elemento, la independencia, como elementos que influyen en la conformación de la imagen de la administración de justicia. Yo no sé si la imagen que tienen los ciudadanos aquí es una imagen extraordinariamente negativa sobre el funcionamiento de la administración de justicia. Yo creo que, independientemente
de que, claro, también ya tienes que, depende cómo haya salido el caso, la opinión del señor ese va a ser en un sentido, va a ser en otro. Pero mi impresión, que es una pura intuición, pues las mujeres tenemos muy buenas intuiciones, es que pues la valoración está entre el 3,5 sobre 5 de la posición que tiene en España sobre la administración de justicia. Y no creo que sea muy distinta a la que se tiene en otros estados. Seguro que no es de los servicios públicos que estén en primer plano de la valoración, justamente por sus circunstancias, ¿no? Claro, los que hemos visto cientos de películas americanas sobre temas de administración de justicia, de poder judicial, que hemos seguido con devoción la serie The Good Wife, etcétera, etcétera, pues ya vemos, ¿no?, los problemas. Pero yo creo que tienen unas causas objetivas. Ahora, claro, hay cuestiones que sí que son responsabilidad de los servicios, de los responsables de las cuestiones. Claro, el número de jueces por habitante, los medios que se dedican, pues estas sí son cuestiones que terminan incidiendo. Yo creo que si a un juez le dijéramos que los ciudadanos están muy contentos de su actuación, no se lo creería. Pero ni un juez de aquí ni un juez de Alemania, tampoco, no se lo creería. Almenys hi ha una crítica molt, molt... Sí, hi ha una crítica molt recurrent respecte a la composició, perquè com que es necessiten 10 anys de pràctica i la majoria de les pràctiques es fan en grans despatxos d'advocats, per les dones és especialment difícil conciliar la vida familiar i la vida professional, de manera que els que passen aquests 10 anys són, en la majoria dels casos són homes. I després també perquè hi ha un altre... Hi ha hagut... alguns escàndols, com per exemple l'any 70 en una crisi política bastant forta amb motiu de les accions del Front d'Alliberament de Quebec, va haver-hi el ministre de Justícia Federal va telefonar un jutge, gran escàndol, va haver de dimitir el ministre. I després recentment en un cas de l'any 80 molt delicat pel Tribunal Suprem, que era un dictamen sobre la constitucionalitat o no de marginar la província de Quebec com a actor bilateral en la reforma de la Constitució, s'ha sabut fa poc que el president del Tribunal Suprem, dels arxius del Foreign Office, parlava del tema amb l'alt comissionat britànic. Tècnicament encara era una colònia a Canadà en aquell moment, i això s'ha sabut ara, ha provocat un cert escàndol, però en general la percepció és una percepció correcta, que també és interessada, perquè els primers interessats en que no passin el tall persones que no tinguin unes mínimes qualitats són els primers usuaris del servei, que són els advocats. Breument també, perquè veig en relació a Escòcia i al Regne Unit no sabria dir-te els percentatges exactes. Sí que diria que la gent que no està contenta és per també no motius una mica diferents. He parlat de que els jutges no són representatius. La preocupació que diria dels ciutadans que no estan contents és que no són representatius, però també que representen només la classe més alta i representen el privilegi. Són persones que han anat a col·legi privats, Oxford, a Cambridge, arriben als tribunals i llavors estan adoptant les decisions sobre les qüestions més importants. Diuen que hi ha una desconnexió. L'altra qüestió, que també és un debat ara que tenim molt a Regne Unit també a les universitats, és que hi ha tot de lleis recents, les lleis de Devolution, però també la Human Rights Act, que és la llei que incorpora el Conveni Europeu de Drets Humans, que es va fer el 98, donen molts poders als tribunals i hi ha una part de la societat que considera que els jutges estan sent massa activistes, que en base a, per exemple, al dret europeu o a drets humans, poden doncs fins i tot qüestionar lleis que ha adoptat el Parlament Britànic que abans no podien, i també hi ha un cert malestar en aquest sentit. Sí, yo quería respecto de la cuestión, yo creo que cuando hablamos de
la percepción de los ciudadanos, yo creo que hay dos tipos de percepción. Una es la del justiciable, la que se ha visto involucrado en un proceso y, por lo tanto, es quien más puede decir cómo funciona o no funciona la justicia, no solamente respecto al resultado, que le puede haber sido mejor o peor, sino también cómo los plazos, si se ha alargado el tratamiento recibido, etcétera, etcétera. Y otro es el sentir del ciudadano mayoritario que se sienta delante de televisión, de televisor y de lo que oye opina, ¿no? Entonces, en el caso de España, por ejemplo, la justicia no es igual para todos y todo lo que ello supone, con grandes casos de corrupción y unido al caso Urdangarín y otro tipo de casos, ha hecho generar una imagen negativa sobre la justicia porque la ha tenido dilatada en el tiempo, injusta en resultados, ese tipo de cosas. Entonces acaba generando una opinión sobre que me parece que no es cierta, porque no, quien verdaderamente puede opinar es el usuario, el que se ha visto involucrado verdaderamente en un proceso. Entonces, si se lo traslado a Estados Unidos, en Estados Unidos casi el 80-90% de los casos se resuelven en la justicia estatal. Entonces, los ciudadanos casi siempre se mueven delante de los tribunales estatales. Es más, en aquellos casos en los que los tribunales, en que un abogado puede llevar el caso ante la jurisdicción federal o la estatal, desde los años 70 hasta la actualidad, más o menos, se ha producido un cambio eligiendo casi siempre a nivel estatal, porque a nivel estatal se consiguen mayores garantías en la interpretación del derecho, sobre todo en la protección de los derechos civiles, ¿no? Incluso se han llegado casos como matrimonios entre personas del mismo sexo, etcétera, que no han llegado al Tribunal Supremo norteamericano, ¿no? Por lo tanto, la jurisdicción estatal incluso a veces se ve, es lo que se llama el nuevo federalismo, ¿no?, que se ha llamado judicial en Estados Unidos. Entonces, esa tendencia a hacerlo en el ámbito federal viene acompañada de un sistema que, como he explicado, no hay grandes preocupaciones sobre cómo funciona o no la justicia, porque si veo que no funciona, este año que viene no le voto y entonces tengo a otro. O sea, bien porque sean elegidos o bien porque sean las elecciones de retención. Entonces, es una preocupación, digamos, indirecta, así como decir, tengo solución. O sea, los ciudadanos tienen una herramienta en sus manos con la que protestar en el caso de que tengan insatisfacción por ese sistema. Sí, Rafael, no sé si querías. Res, un apunt. Tant per la primera pregunta com la segona. Sobre el temps de la justícia o la rapidesa. Itàlia, de fet, són ben coneguts tots els endarreriments, perquè el Tribunal Europeu d'Estrasburg ja ha condemnat Itàlia per més d'una en una ocasió per coses d'aquestes. Això. Parlo també com a professor, com a catedràtic que exerceix com a advocat en la justícia penal. Els temps són bastants, s'allarguen bastants. S'ha fet molt per abreujar-los aquests últims anys. Des del punt de vista de la justícia administrativa, tot plegat es redueix molt en el temps. En els casos urgents tenim un grau definitiu en qüestió d'un any i mig, dos, que per Itàlia, no sé, en el vostre país, és un temps raonable. Estem parlant de primera instància, segona instància, per tancar una qüestió. Pel tema de la satisfacció, en la segona pregunta, estic d'acord amb el que sentíem del president, és molt complicat pronunciar-se. Itàlia, des d'aquest punt de vista, torna a ser un cas especial. Jo ensenyo el primer curs de la Universitat de Dret i l'entusiasme dels nois i noies que tenen els nens per entrar dintre el camp de la magistratura és enorme. Deriva segurament del que va passar al principi dels 90 del fenomen de les mans netes, que va convertir a la figura del jutge gairebé com una cosa sagrada, no?, que està per sobre del bé i del mal. Però
en els últims 20 anys, del 92 fins al 2011, Itàlia va viure un moment polític molt convuls amb la presència de Berlusconi, amb un president del Consell de Ministres que va tenir una topada directa amb el poder judicial. I aquí el poder judicial, i aquí m'agradaria recalcar-ho, va poder mantenir-se ferma la seva posició, va poder sobreviure als atacs, en alguns casos violents, per part de Berlusconi. I ho va fer des de baix fins a dalt, fins al Tribunal Constitucional, acusat diverses vegades de ser com un grup de comunistes, com deia en Berlusconi. Però bé, jo crec que no vull tampoc donar una conclusió definitiva, però sí que diria en general que la satisfacció de mitjana dels ciutadans italians per la justícia és satisfactòria, mitjanament satisfactòria. Una raó, qui perd no està satisfet perquè no ha sortit amb la seva, però qui guanya té la impressió que només han fet que donar-li el que se li devia, i a més n'ha hagut de passar unes certes molèsties, amb la qual cosa és un servei que efectivament el grau de satisfacció és molt complicat de mesurar. Respecte a Alemanya, jo em referia sobretot a la satisfacció, potser no ho he explicat bé, no? Però em referia amb el sistema de diguéssim, de com estan distribuïdes les competències, les funcions entre la federació, quan hi ha hagut aquests moviments de reforma, no s'han plantejat mai les coses, s'han plantejat molt qüestions de finançament, però no s'han plantejat qüestions de reforma de la justícia. Jo també tinc la impressió, amb això de la satisfacció, que és una idea personal, que la mentalitat del poble alemany també són gent molt ordenada, de molta confiança en les seves autoritats, i també jo crec que és una certa tendència que si triga un temps les coses, doncs deu ser que les nostres autoritats necessiten el seu temps per fer les coses. Sempre així, però tenen una mica també aquesta idea, que potser seria exactament la contrària, diguéssim, en zones més llatines, però jo crec que ells la tenen una miqueta, aquesta idea. I també passa com aquí, pel sistema de nomenament dels jutges, hi ha determinats estats, països lents, que també tenen un sistema de forta intervenció de l'executiu, i altres que no, que és molt parlamentarista, no? En el cas de Berlín, per exemple. I aleshores, aquesta imatge de l'executiu que intervé directament al nomenament dels jutges, etc., també perjudica una miqueta darrerament hi ha hagut també alguns problemes d'alguns magistrats del Tribunal Constitucional Civil, perdó, de la Cort Civil, del Tribunal Suprem de la Sala Civil d'Alemanya, que han impugnat el nomenament d'altres col·legues, que fins hi ha hagut, també han sortit a la premsa darrerament polèmiques d'aquest tipus. Perquè allà, no, aquí no ha sortit aquí, no? Però el nomenament dels presidents dels tribunals el fa el Bundeskabinett, el fan les autoritats, diguéssim, governatives. No ha sortit abans, però també jo crec que és bo saber-ho, això, no? Que no... Teníem aquí abans. Bon dia, dic Montse, també soc lletrada de l'Administració de Justícia i a les trinxeres, després us explicaré per què. Em fa l'efecte, havent-vos escoltat a tots, potser és la meva impressió, potser no, que en allà on hi ha hagut un model d'èxit ha sigut en allà on s'ha respectat l'equilibri territorial. I crec que aquí no és justament el cas. Ara tenim dos problemes molt importants. Un ja l'heu apuntat, la corrupció, i el fet de que la gent té la impressió de que la justícia no és igual per tothom. Però un altre també és que ens hem deixat instrumentalitzar. En aquests moments l'estat espanyol està fent servir la justícia com una arma, i concretament una arma contra el procés. Però de les trinxeres també és important per pensar quin és el grau de satisfacció del ciutadà. Perquè en aquests moments jo crec que estem perdent la batalla del problema que té la societat. No és el mateix el que poden jutjar les estàncies superiors el que estem jutjant nosaltres des de les trinxeres. I aquí jo crec que tots els companys som de trinxera. Quin és el problema més important que tenim en aquests moments? Un que deriva d'un que teníem important fa un parell o tres d'anys, que eren les execucions hipotecàries i el fet de que la gent s'ha quedat sense casa i que casa seva està ara en mans de les institucions financeres. I el problema que tenim ara, jo crec que els que estem a la trinxera ho sabem, són els precaris, l'ocupació.
i no som capaços de donar una resposta. No la som. I aquest és un gran problema. I el ciutadà està molt desvalgut. No, no sé si es pot contestar o no es pot contestar, però, bueno, era una reflexió. Hola, bon dia. Albert Conesa, del Consell d'Advocacia Catalana. En relació a una de les qüestions que també ha esmentat el conseller aquest matí i amb la línia del que deien anar de les trinxeres sobre l'existència dels partits judicials en el cas de Catalunya, sí que els volia plantejar a cadascun dels ponents si podien sospesar si la proximitat de la justícia territorialment en el ciutadà, a nivell comarcal o fins i tot encara més pròxima, és un valor en si mateix en aquests sistemes. Gràcies. En un país tan extenso como Estados Unidos, la proximidad es necesaria, por supuesto. Es decir, los estados en Estados Unidos son territorialmente muy diferentes, geográficamente muy distintos, unos muy poblados, otros poco poblados, como antes hemos dicho. Incluso la forma de ser de los mismos ciudadanos, si uno conoce a ciudadanos de Minnesota, de Wisconsin, no tiene nada que ver con los sureños, no tiene nada que ver con alguien que vive en Nueva York o vive en San Francisco, ¿no? Esa realidad que en un país tan grande exige que la proximidad sea un elemento fundamental. De ahí, no solo es que sean próximos, es que tienen órganos jurisdiccionales autónomos y separados. De cada estado tiene sus propios órganos de funcionamiento, los tenía de antaño, como antes he dicho, y sigue manteniéndolos, y el hecho de que sean nuestros, que nosotros organizamos, nosotros decidimos, nuestras leyes son las que, no hay más proximidad que ella, que esa, que decir, o sea, que me parece que es un país que lo necesita. Lo ha necesitado, y en el origen de la historia del propio país, esa proximidad en el sentido de lo propio, lo que es propio de uno, es una cualidad que es inseparable del propio federalismo estadounidense. Fa l'efecte que en el cas de la justícia alemanya tampoc no han fet especials aproximacions. Etcètera. És més, allà els jutjats de primera instància es diuen Amtsgerichte, són una miqueta com aquesta idea que tenia el Consell General del Poder Judicial, o el que volien transformar els jutjats de primera instància en una mena d'organismes que continguessin diferents jutges. I en aquest sentit, diguéssim, no tant fer el jutjat de primera instància de Santa Coloma de Farners, sinó posar un jutjat, jutjats de primera instància de Girona, i dins d'allà més centralització que no pas d'aproximació. Allà almenys a Alemanya jo no percebo que, així com ha passat a França, no?, que hi va haver una llei que mirava de crear una certa justícia de proximitat, em fa l'efecte que ja no s'ha intentat res en aquest sentit, no? Tenen la mateixa estructura, no?, semblant a la nostra, jutges de primera instància, audiències provincials, tribunal superior, i no hi ha hagut, diguéssim, no trobo que sigui un valor especialment valorat en aquests països. Yo creo que el conseller lo que ha dicho, y yo creo que tiene toda la razón, es que la demarcación judicial hay que transformarla, hay que adecuarla a las nuevas realidades. Claro, está hecha en un momento que no sé si Hospitalet existía o tenía 250 habitantes. Ahora, claro, Hospitalet es la segunda ciudad de Cataluña. O sea que aquí hay problemas. Hay problemas de necesidad de adaptar la organización judicial territorial a la realidad, social, ¿no? Claro, yo diría que la proximidad es otra cuestión mucho, algo más complicada, ¿no? Yo, en principio, creo que la proximidad es buena
si favorece la eficiencia, la calidad, el tiempo, etcétera, etcétera. En sí misma no creo que sea un valor, no creo que la proximidad sea un valor, que yo la democracia, ligar democracia a proximidad en el ejercicio de un servicio público. El servicio público evidentemente tendrá que estructurarse para cumplir sus finalidades, y lo que hemos de exigir es que las cumpla, pero no pensar que tiene que haber, que cada municipio, porque había otro debate, ¿no? Conectar la justicia de proximidad con la justicia municipal y cosas así. Yo no creo que haya una conexión directa, pero... Y lo que decía, no recuerdo el nombre, la primera intervención así más militante, ¿no? Y yo me he quedado con una duda, preocupadísimo. ¿Qué quiere decir que usted está en la trinchera? Esto me ha dejado preocupadísimo, ¿eh? Ahora he estado... Ya he dicho que yo no iba a comer porque me ha dejado... Que sí, que no. O antes. Quan jo sento parlar de casos, penso, ostres, això en teníem abans de casos. En què una persona s'enfrontava a una altra. Ara no. Ara som la piconadora de l'Estat. Tots són execucions hipotecàries, tots són execucions normals de diners, tot gira al voltant de que hi ha una persona que no pot pagar. És tan tremendo com el fet de que quan va començar la crisi i embargàvem, no teníem res per embargar. Saps com vam saber que la crisi anava baixant? A mesura que anàvem embargant més. La gent en tenia per poder ser embargat. Poc, però en tenia. I si em pregunteu a qui més embarguem, els pensionistes, que són els únics que tenen una pensió fixa fins al dia que es moriran. Això és tremendo. Això és tremendo. Llavors, jo crec que hem perdut la batalla de donar una resposta al ciutadà. I a mi això em preocupa, perquè en aquest moment, a mi no m'heu jutjat, que el que més tenim són precaris, ocupes, que han derivat després en màfies. Perquè al llarg d'aquesta evolució has pogut veure com eren els primers ocupes. Moviment ocupa. Segons ocupes, la gent que no es podia haver pagat i que... I ara ja veiem la màfia de l'ocupació, la gent que va ocupar per ocupar. I se'ns demana cada divendres, perquè nosaltres sortim els divendres a fer desnonaments, cada divendres se'ns demana que fem d'assistents socials. No hi ha cap divendres que no em truqui un ajuntament per dir, per favor, estan en exclusió social. Escolti, jo sóc un jutjat, no sóc un assistent social. I estem perdent aquesta batalla. I no, jo no veig capacitat per redirigir-nos, per ajudar el que hauríem de fer, que és ajudar la societat. Per mi és un problema i ho visc com un problema. M'ha agradat que he notat molt de silenci quan he fet la meva intervenció, però potser m'ha fet reflexionar, però si estic contenta. Yo quería aprovechar para hacer una breve pregunta a los ponentes sobre un tema que todos ellos han tratado. Yo me transmuto en miembro del público y pregunto a los ponentes sobre una cuestión que todos ellos han tratado desde el respectivo punto de vista, que es la de la selección de los jueces, ¿no? Creo que es una cuestión interesante que no querría dejar de concretar. Algunas cosas de las que han comentado que me parecen muy interesantes. Por ejemplo, en el caso de Canadá, el doctor Arbos mencionaba, pues las comisiones, las propuestas que hacen son confidenciales y no se sabe si después se ha seguido aquello que establecían. Claro, en el tiempo de la transparencia, podríamos decir, los ciudadanos no perciben como un problema o como algo anómalo el hecho de que la propuesta sea confidencial y no se pueda saber si después se ha seguido el criterio de esa comisión. O pasando al supuesto, haré muy rápidamente las preguntas para que luego ya puedan responderlas si lo desean. En el caso italiano, ¿cómo ha funcionado el Consejo Superior de la Magistratura? ¿Qué balance hace el profesor Bifulco de su funcionamiento? Porque en España el Consejo General del Poder Judicial ha sido siempre muy criticado por causas tales como la infiltración
de los partidos políticos en el órgano a través del nombramiento de sus miembros. Esto en Italia también ha sucedido a través del papel que corresponde al Parlamento en dicha selección, o los jueces, cuando han contribuido a elegir los miembros que les corresponden, lo han hecho también en función de criterios de adscripción ideológica o partidista, o no ha sido así, ¿no? Y luego también en el caso del Reino Unido y Escocia y en el caso de Alemania, casos supuestos en los que el Ejecutivo tiene una intervención variable, en cada caso, en la selección de los jueces. Esto ha supuesto un problema desde el punto de vista de la independencia judicial, o los respectivos ejecutivos han tenido siempre muy en mente valorar solo criterios profesionales, de mérito, de capacidad, y no en ningún caso de proximidad política. Y por último, en el caso de Estados Unidos hay tantos sistemas de selección, pero a su juicio, alguno o algunos de ellos han garantizado en la práctica una mayor independencia de los elegidos, o podemos decir que no hay una diferencia en cuanto a esta cuestión. Contesto de seguida, però abans volia donar una resposta a l'observació en relació a la proximitat. Més que proximitat, en aquest cas concret, d'un dia llegiu només dues línies, tres línies, que no era una sentència, que era un dictamen al que em referia abans, sobre la idoneïtat d'un jutge que no havia fet pròpiament els 10 anys de pràctica professional previ al Quebec. Per estar al Tribunal Suprem a ocupar una de les tres places adjudicades a Quebec, cal haver complert un temps de pràctica professional allà, i allà diu el següent, el Tribunal Suprem, en aquest dictamen: el propòsit del precepte que això obliga és doble: assegurar al Tribunal Suprem la presència de jutges experts en dret civil del Quebec, però afegeix, i llegeixo literalment la traducció, també que les tradicions jurídiques i valors socials diferents del Quebec hi són representats, per tal de reforçar la confiança dels quebequesos envers el tribunal en tant que àrbitre final de llurs drets. Això és no és només un element instrumental, sinó també una vinculació a la cultura jurídica i política que correspon al cas de Quebec. I respecte a la petició de més transparència, no que a mi em consti, sí que el que sí que hi ha és una gran sensibilitat respecte a la infracció de la convenció, segons la qual es respecten i s'atenen les recomanacions de les comissions assessores. Fa uns 10 anys va haver-hi un cas en el que un exministre de Justícia, sortint del govern del Quebec, en relació a un membre d'un tribunal propi de la província, havent deixat el govern, va fer unes declaracions molt crítiques respecte a la designació diferent de la que ell havia transmès com a proposta. I arran d'això es va formar una comissió d'investigació presidida per un exmagistrat del Tribunal Suprem, que és el famós que coneixem, el senyor Bastaraix, que de manera pública, de manera contradictòria, convocant testimonis, van emetre el seu informe. Però no hi ha una voluntat de transparència, sinó hi ha una voluntat de respectar les pràctiques, que respectin les pràctiques que asseguren que la realitat, la intervenció del poder executiu és mínima, i l'única cosa que fa, s'espera, és transmetre les recomanacions. Breument, si puc també respondre a les qüestions que s'han fet abans, després respondre a la pregunta. En relació primer a la judicialització del procés, jo crec que aquí al Regne Unit potser és l'exemple contrari, on abans del referèndum, tot i estar enfrontades les dues parts, les dues també tenien molt clares que no volien portar-ho als tribunals i van arribar a l'acord en part per això.
y también, malauradament, en relación a la vulnerabilidad, a los efectos de la crisis, sobre todo también, más a nivel del Reino Unido en general, pero de Escocia, las políticas de austeridad también están teniendo molt, molt impacto, y también veiem aquest sistema de tribunals que he mencionado abans. También la parte negativa de això es que alguna gente diu que están fent és intentar posar traves también para que gente que vulgui cuestionar las decisiones de la administración pugui arribar als tribunals. Vull dir que també hi ha molt, molt d'això, malauradament. En relació al nomenament dels jutges d'Escòcia i el Regne Unit, com he dit ara, les comissions de selecció una mica eviten el problema ara, perquè tant a nivell d'Escòcia com del Tribunal Suprem els representants polítics poden rebutjar la selecció de la comissió o poden dir torneu a pensar, però no poden nomenar una persona que no ha estat seleccionada. Vull dir que pot haver una mica de debat, però no poden dir doncs no escolto a la comissió. En relació a com funcionava el model anteriorment, sí que hi havia preocupacions de politització, però també molt de l'impacte del propi poder judicial i dels propis magistrats en la selecció d'ell que es reproduïa. Però no parlo més. Sì, grazie. Provo a rispondere alla domanda in particolare di Miguel. Rispondrà alla pregunta d'en Miguel i diferenciaré entre dos coses. A partir també d'un apunt històric. Quan s'aprova la Constitució a Itàlia, la magistratura superior es va trobar en un moment d'obstacle davant la Constitució. La magistratura, o sigui, el poder judicial del període feixista, era segurament la que més suposava a una execució plena de la Constitució. Va ser el poder judicial ordinari, gràcies al mètode de selecció, és a dir, un accés mitjançant concurs o oposició pública, que juntament amb el Tribunal Constitucional es va convertir en un instrument d'aplicació d'aquesta Constitució. I segurament gràcies a aquesta modalitat de selecció, és a dir, molt democràtica, diria jo, el jutge és una figura contrastada, una figura molt important. Pensem en la importància del poder judicial durant els anys del terrorisme, els anys 70, i insisteixo, després al principi, fins al principi dels 90, l'accés al poder judicial, la independència d'aquest poder judicial, que estan més que garantides, representen un element de molta garantia pel sistema democràtic. Això d'una banda. D'altra part, de la resposta, pel que fa a nivell de Consell Superior de la Magistratura, del Poder Judicial, està clar que en el temps també s'ha anat polititzant aquest organisme, és a dir, l'òrgan de govern del poder judicial ordinari també s'ha polititzat, i això evidentment ha creat tota una sèrie de problemes. Però jo faria una valoració més general. L'accés és molt democràtic. Sí que és veritat que la part de dalt, o sigui, com l'òrgan principal, sí que s'ha polititzat i és objecte de crítiques en algun sentit, però sobretot l'administració, la part administrativa també s'accedeix a través de concurs públic, en funció del tipus de justícia, sempre pensant en que sempre són magistrats, són jutges molt i molt competents, tot el que té a veure amb el dret administratiu, són magistrats que també poden optar al poder. És molt fàcil que després passin a ser consell, president del Consell de Ministres, pot passar el poder executiu. I això què passa? Que a vegades el magistrat fa la llei, després torna a jutjar i jutja amb la llei que ha contribuït ell mateix a elaborar. I això és un problema molt concret de la nostra justícia administrativa. Molt breument, perquè se'm sent, sí. S'ha fet molt tard, Dora Tellado, del Departament de Justícia. En primer lloc, agrair a tots els ponents de la taula i els organitzadors. Ha estat un plaer poder-los escoltar avui. Donat el temps i l'estona que ens queda, que bueno, estem fora de temps, no hi haurà temps de contestar el meu plantejament, però sí que m'agradaria deixar-lo damunt de taula, si més no. Estem parlant de la lentitud de la justícia, de models diferents per la seva reorganització, intentar trobar un bon model que millori la situació actual.
hem parlat també de les noves situacions que estan col·lapsant els jutjats. Ara parlaven de les execucions hipotecàries, recordeu els preferents, recordem que ara venen les clàusules sol i tots els altres temes que realment jo entenc que no haurien de ser judicials, i és la meva opinió particular i modesta. Entenc que la societat hauria de ser capaç d'evolucionar de forma i posar mecanismes damunt la taula molt més eficients, ràpids i especialitzats que els que permeten la mateixa administració de justícia. Ja dic, és la meva opinió particular. No penso només en desjudicialitzar aquests casos que ara se'ns estan plantejant, però tot el tema del registre civil. En l'àmbit civil, els temes de família, moltes vegades han de ser els jutjats qui porten aquests temes per arribar a una resolució del conflicte. Potser altre tipus d'organismes d'un altre caire organitzatiu i especialitzat podria resoldre aquests temes. Altres sistemes de resolució de conflictes, mediacions, conciliacions, no sé. Sé que no hi ha temps de contestar-me, però potser una anàlisi en profunditat d'alguns assumptes que ara ens arriben en el nostre, a la nostra administració de justícia, altres països ja no arriben perquè es queden en un àmbit administratiu i social. Res, moltes gràcies per haver-vos pogut escoltar. Bon dia. Bé, molt ràpidament també, en tot cas per deixar apuntat que agrair-vos l'aproximació que ens heu fet a aquests diferents sistemes judicials de països doncs, amb característiques que podrien ser similars a les nostres, però sistemes judicials molt diferents, no? amb moltes diferències. I per acabar de tenir la foto completa, si era possible saber... en relació a un operador jurídic molt important que no forma part de l'organització judicial però que té molt de pes doncs, en l'àmbit de la justícia, i és la incardinació orgànica del Ministeri Fiscal. Quin paper té el Ministeri Fiscal en aquests altres estats que heu analitzat? En tots ells hi ha una dependència jeràrquica del poder executiu de torn, no sé si el federal, l'estatal... és similar o no és similar com en el nostre cas, com en el sistema judicial espanyol, atès que en aquest moment de possibilitat de repensar-nos tot el sistema judicial, jo crec que també és un element molt important a repensar. En el cas de Canadà, és personal, estan sota l'administració de justícia, per tant, provincial. No hi ha una dependència jeràrquica del Ministeri Federal. En teoria, la dependència és d'un director de la Fiscalia, diguem-ho així, que depèn del ministre de Justícia de la província, però que està, diguem-ho així, convencionalment aïllat. No hi ha una relació jeràrquica entre el director general de la Fiscalia i el ministre de Justícia de la província. I a més, fins i tot poden cobrar salaris diferents, o sigui, perquè és la província el que els paga. Però el codi penal és únic, el procediment penal és únic, i hi ha la garantia d'independència que se situa en l'aïllament pràctic entre el director general de la Fiscalia i el ministre de Justícia de la província. En el cas d'Escòcia també és molt complicat perquè és per motius històrics, però el fiscal general d'Escòcia és un membre de l'executiu, però diferent del Ministeri de Justícia. Llavors s'entén que té com dues funcions. És el fiscal general, però és també l'assessor principal en matèria jurídica del govern escocès, i juga una mica amb els dos. Vull dir que no és dependència jeràrquica, però a la vegada és membre del govern. Vull dir que ha de seguir una mica el que fa. Vull dir que és... invece per quanto riguarda l'Italia, pel que fa a Itàlia, el Tribunal de Comptes està previst per la Constitució i també hi ha un jutge específic, però amb plena garantia, és a dir, que hi accedeix per concurs públic, i també el fiscal general és un jutge del Tribunal de Comptes elegit pel Consell del Tribunal de Comptes. És un sistema especial completamente autónomo. En el caso de Estados Unidos,
también de nuevo volvemos a encontrar el ámbito federal y el ámbito de los estados, y los jueces, los fiscales dependen del Ejecutivo, son nombrados por el presidente. De hecho, ahora Trump, en cuanto ha entrado, ha decapitado todo lo que ha podido que fuese contrario a sus objetivos e intereses, ¿no? Entonces, hay una dependencia absoluta en ese sentido. Lo mismo sucede luego en el ámbito estatal, donde son los gobernadores quienes nombran a los fiscales. Alemania és molt, molt semblant també, és a dir, és també dependència jeràrquica, dos àmbits territorialment, un de federal, que hi ha el Bundesstaatsanwalt, el que es porta a la Fiscalia Federal, i després els països tenen les seves pròpies fiscalies als land. I també, vull dir, és una dependència jeràrquica, piramidal, en fi, semblant aquí o semblant, pel que veig, també altres països. No s'ha assajat cap tipus de fórmula més d'escollir-lo en el Parlament o no. És la fórmula jeràrquica tradicional, jo diria, en Alemanya. Quizá, dado ya, como suele decirse, lo avanzado de la hora, podemos cerrar haciendo un poco de recapitulación, ¿no?, rápida de lo que hemos visto a lo largo de esta mañana. Naturalmente se podría hablar de muchas cuestiones, pero por traer solo dos a colación, que creo que son particularmente relevantes para el estudio del modelo de justicia en Cataluña, en España. En España siempre se ha partido, desde la entrada en vigor de la Constitución y por una especie de proceso de decantación histórico, de una especie de dogma sagrado, que es el del principio de unidad jurisdiccional. Principio de unidad jurisdiccional que, como tal dogma, impediría cualquier entrada mínimamente relevante de las comunidades autónomas en la administración de justicia. ¿Qué es lo que nos enseña haber escuchado esta mañana los diferentes modelos que los ponentes nos han expuesto? Pues que ese dogma es sencillamente falso, porque hay estados donde existe unidad jurisdiccional, es el caso de Alemania, es el caso de Canadá, y a pesar de esto, los Länder, las provincias, tienen una importante participación en la estructuración, en la organización de los tribunales, tienen tribunales respecto de los cuales son ellos, los Länder, las provincias, quienes se encargan, y que basta con que haya una, en todo caso, normativa federal, elemental, básica, que discipline una serie de cosas que aseguren la coherencia última de ese sistema al cual sirven los dos niveles de gobierno y no solamente uno. Por tanto, no es cierto, como muchas veces se nos ha hecho creer, que solo exista la unidad absoluta del Poder Judicial, un poco a semejanza de lo que también ocurre, ¿verdad?, en el caso italiano, o bien la dualidad, la ruptura, como en Estados Unidos, como también con particularidades en el caso del Reino Unido. No, también existe una unidad jurisdiccional con participación relevante de los entes miembros del Estado compuesto, y que curiosamente era algo que momentáneamente estuvo escrito en el anteproyecto de Constitución española, en el artículo 139.28 anteproyecto. Esto es algo que no es tampoco demasiado conocido. Establecía una administración de justicia en la que el Estado dictaba simplemente las bases y las comunidades autónomas dictaban todo el desarrollo, lo cual incluía naturalmente la posibilidad sobre esas bases de atender, establecer, estructurar, organizar tribunales propios. Esto se perdió rápidamente, pero estuvo momentáneamente presente. Y la segunda cuestión que quería también traer a colación al hilo de todo lo que hemos oído. El modelo de Consejo General del Poder Judicial como modelo de gobierno de los juzgados y tribunales, que tantos problemas ha dado en España por las críticas ciertas, ¿no?, de infiltración partidista en el momento de la selección y nombramiento de sus miembros, no es el único sistema. Vemos que hay otros sistemas de gobierno del Poder Judicial a través de los propios organismos jurisdiccionales y también a través
de los ejecutivos. Lo que pasa es que, claro, en este último aspecto haría falta un grado de cultura política y jurídica para evitar también la infiltración de los ejecutivos en el Poder Judicial, que me temo en España actualmente no se habría alcanzado. Por tanto, mejor lo dejaríamos aparte. Bueno, en próximas sesiones, el día 24 de abril, el día 3 de mayo, si no me equivoco en las fechas, bueno, 24 de abril, 3 de mayo, aplicaremos un poco algunas de estas enseñanzas que los ponentes nos han traído hoy, ya específicamente al caso español. Hablaremos del gobierno del Poder Judicial, hablaremos desde muchos puntos de vista de la gestión de la Administración de Justicia, y aquí volverán a salir en estas sesiones temas muy interesantes que han salido hoy, ¿no? Sobre el funcionamiento diario y práctico de los organismos jurisdiccionales en Cataluña. Espero que volvamos a contar entonces con su presencia, y les agradecemos en nombre del doctor Gerpe, mío, de los ponentes, su presencia y sus intervenciones. Muchas gracias.